Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a una nueva edición de Vox Populi. El Pleno Ordinario del mes de mayo aprobó la solicitud del concejal Joan Lluís Soler para abandonar el Grupo Municipal Socialista al que pertenecía y pasar así a la condición de concejal no adscrito. La petición salió adelante con los votos a favor del PP y el PSOE y la abstención de Compromís. Su coportavoz, Lorena Milbaques, explicó el sentido del voto de su grupo. I ho anem a fer perquè entenem que és una decisió personal del senyor Joan Lluís Soler, una decisió particular que com a grup polític nosaltres entenem que ni hem d'estar a favor ni hem d'estar en contra. És algo que l'home val particularment. Perquè entenem que quan una persona no està a gust en un grup municipal doncs no podem coartar i limitar la seva capacitat d'acció política i que ha de volar lliure per a defensar allò que creu i la seva posició ideològica en este cas fora del grup municipal socialista. Li desitgem sort en este nou camí que afronta a partir d'ara i que esperem trobar-nos, si bé en la mateixa trinxera, si en circumstàncies més favorables. Joan Lluís Soler manifestó que las posibles mejoras económicas a las que esta situación le dé derecho las donará a una asociación de la ciudad. En primer lloc dir que el passat 31 de març, convocades les eleccions locals, aquest regidor, amb el manament de l'organització política a la que pertany, va decidir sol·licitar el seu pas a un nou estat de regidor no adscrit. Una vegada ja les distintes formacions polítiques que composàvem el Gandia Sunís tenen les seves respectives candidatures i els seus respectius programes. Per altra banda, sol·licitava en l'escrit presentat a l'alcaldia un prec que vull reiterar en aquest moment, i és que aquest regidor continuarà percebent el que fins ara percebia, que són les indemnitzacions per assistència plenària, i que renunciava en aquell acte a totes les millores econòmiques o drets i recursos econòmics que poguera tindre dret en aquesta nova situació i que renunciava a favor d'una ONG, en aquest cas una ONG que es dedica a donar de menjar a persones necessitades tots els dies, com és Bunyoleres Sense Fronteres. I per tant, en reitere en aquest acte, perquè es consta en acte i així es tramite. Gràcies. Y como presidente del Pleno, el alcalde de Gandía, Arturo Torró, aseguró que respetaba la decisión de Soler. I vostè sabrà el que ha patit i per què se'n va o no ha patit, però des d'ací, com a president, des de plenari, encantat de tindre-lo en la decisió que vostè ha pres, que és abandonar el grup socialista i estar per independent. Per tant, trobarà vostè en mi un col·laborador, igual que qualsevol dels concejals que n'hi ha en aquest ajuntament. Gràcies. Cambiamos de asunto. Otro punto del orden del día de esta sesión fue el reconocimiento extrajudicial de créditos. Escuchamos al concejal de Economía y Hacienda. Procedemos a poder reconocerlas. Son facturas que quedaron fuera de las diferentes partidas presupuestarias de proveedores que han prestado servicios a este ayuntamiento, que no significa, tal y conforme dijimos en la comisión, que esos proveedores no hayan cobrado, sino que en alguna factura puntual ha quedado o se ha quedado sin partida. Por lo tanto, a través de esta propuesta vamos a proceder a su contabilización para poder proceder y hacer frente a su pago. Muchas gracias. En contra de la propuesta se manifestaron los nacionalistas, el concejal no adscrito y los socialistas se abstuvieron. Alguna factura puntual se quedó por algún cajón y no la pagamos. Pues bueno, alguna factura puntual de la Marina Gandiense, 16 facturas, señor Barber. Y del señor Joaquín Lerma, 41 factures. I de Vareser, 96, Joaquín Lerma, 10 factures. I si he de ser-li franc, no he comptat, no sé si n'hi haurà 70 o 80 factures més, les puc comptar si tinc un altre minut de recés de la companyia del gas. O sigui, que alguna factura puntual, res, senyor Barber. Entendemos que los proveedores tienen que cobrar y que la única manera de hacerlo es haciendo este reconocimiento. Pero ello no quiere decir que estemos aprobando la actitud del gobierno en este momento. Hay facturas del 2012, como estaba comentando el señor Puig, facturas del 2012 que todavía están sin pagar, a pesar de que ustedes han puesto dos veces a cero la contabilidad municipal, gracias al señor Montoro, que les ha prestado un dinero a 10 o 20 años para poder pagar gasto corriente. Aquest membre corporatiu considera que els proveïdors de l'Ajuntament hauran de cobrar per serveis prestats els productes servits i, per tant, s'abstindrà. Gràcies, senyor alcalde. Barber insistió en que el objeto de esta propuesta es reconocer las facturas para poder efectuar el pago a los proveedores.
y la intención y el acto que estamos haciendo en este pleno es pasar a aprobar las facturas para poder contabilizarlas y poder pagarlas, que es en el juego que entra el señor Facún, que mucho criticar, pero en este acto lo que estamos haciendo es reconocer esas facturas para que esos proveedores puedan cobrar. El primer edil recordó que el PSOE dejó una suma considerable pendiente de pago a los proveedores, al igual que el Bloc, tal como aseguró Torró. Que el Partido Socialista nos dejó 63 millones de euros a proveedores. Y usted lo sabe, y usted lo sabe. Me gusta que usted esté aquí y lo sepa, que lo ha visto, pues la García dice que no, usted lo ha visto y está firmado, 63 millones. Pero usted, que además ha sacado la Marina Gandiense, en una reunión ayer mismo planificando la nueva Marina que va a venir o las formas nuevas que vamos a trabajar, me reconoció que del canon del agua se le pagaron casi 5 millones que se les debía. Del canon del agua, si no, no hubiesen cobrado. O sea, lo que era para los grifos, lo que era para arreglar cañerías y lo que era para saneamiento, se le pagó a la Marina. Por eso cuando dice gasto corriente, señora García, esto es de libro. Pero, señor Facún, vostè no sé ni de rositas. De fa de guanys i fa huit anys, en què queden factures que vostè, i ho portaven vostès, el Bloc, sí, vostè no, el Bloc. Totes les sentències que s'han perdut així per solars, per més solars, per mil coses, el que anem a pagar del famós institut que d'ací un rato anem a parlar, i si excessiu de 1.200.000 que tenia que haver presentat la senyora García en el talonet i no va presentar, i ara anem a pagar-ne 5 aquest ajuntament, tot això es lleva d'eixes factures. Per això, eixes factures estan avui, senyor Facund, per pagar. Però són factures, si vostè hi haurà vist bailes i cantes, me pareix bé, però són factures necessàries. I són factures necessàries perquè vostè sap, igual que jo, i ho sap, que hi ha hagut moltes sentències que s'han hagut de pagar i fer front, com el duet i com barbaritats de tipus que s'han fet en esta ciutat. I és este govern el que ha pagat aquestes sentències. I quan paga les sentències que t'obliga el jutge, te lleven de altres partides. I per això aquest senyor ho té que aprovar. Però jo no entenc per què vostè es queixa. Que el Partit Socialista es queixa, això ja és per norma. Però que vostè es queixa quan estem pagant. Estem pagant. I en el Ministeri, com ve a dir, posa 100 dies. 100 dies. No 365, com posava quan governava el Partit Socialista. 365. Y cambiamos de asunto. El Pleno Ordinario del mes de mayo aprobó la moción del grupo Bloc Verds Compromís, por la que se solicitaba que el solar anexo al Instituto Oxías Marc vuelva a la tipología anterior de uso dotacional educativo para que pueda ser ofrecido a la Generalitat Valenciana y el centro pueda ser ampliado. Escuchamos al presidente de l'AMPA de l'IES, Oxías Marc. Dóna per sentat que aquest punt que està sobre la taula ara mateix va aprovar-se en la unanimitat de tots els grups polítics i, per tant, el que em queda dir ara mateix és això, agrair a tots els grups polítics que hagin tingut la valentia de subsanar i esmenar aquesta errada que es va produir en l'any 2013 quan es va requalificar el solar i es va passar a ús residencial i que ara, gràcies a aquesta corporació, és a tots els grups polítics, vull fer força en aquest punt, sou tots els que heu pogut determinar que este solar torni a ser d'ús educatiu. Gràcies a tots per aquest punt. No obstant, senyor alcalde, si m'ho permet, un puntet breu i succint. No està tot així. S'ha aprovat el canvi d'ús, però cal anar, com vostè va dir l'altre dia en el Consell Escolar del centre, cal anar qui estiga i a partir del dia 24, siga el senyor Torró o siga qualsevol altre membre de la corporació, cal anar, com vostè va dir, a Cuchillo, a València, i dir-li a les senyors de conselleria que estiguin allí que l'institut està per fer, que l'institut està per reformar, que l'institut té tremolons, que l'institut necessita una investigació a fons de que allò està en condicions de no caure, que és segur, i que exigim i demanem a qui estigui així a partir del dia 24 que a partir d'allà estar en el primer lloc de la llista de prioritats d'infraestructures de la Conselleria d'Educació. Els agraïm el que han fet fins ara i els demanem que perseveren, que el bé de 500 famílies està allí i està esperant que els polítics, tots, tiren endavant aquest projecte. Gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Y aunque había consenso previo entre los tres grupos para aprobar esta moción, los diferentes partidos no dudaron en hacer gala de sus discrepancias.
sap quan serà històric el fet, no serà avui amb aquesta aprovació. Històric serà en el moment en què tots els xiquets i xiquetes d'aquestes persones que avui estan ací inauguren aquest nou centre remodelat, millorat i en condicions per al nou institut Ausias Marc. Aquest serà el gran moment històric per a totes i tots. I avui portem a debat esta moció, una moció que este grup de compromís presentarem per registre d'entrada el passat mes de març, fa exactament un mes i mig, el 26 de març, i que inexplicablement i sortosament avui, en l'últim plenari quasi de la legislatura, i no vaig a dir res més, crec que tot el món ja ens entenem, ha sigut inclòs. I gràcies a Déu, perquè no serà perquè no se n'han fet al llarg des de que es va presentar la moció fins avui, però vaja, benvinguda siga. És obvi que cal la reclassificació del solar del cinema Boulevard per les necessitats d'ampliació i de reforma integral del centre més antic de secundària de la ciutat. Defensar l'escola pública i ja està bé d'afavorir a la privada, com ha fet aquest govern amb el British School. I ara que parlem d'ampliacions, lamentem que no cedir a l'edifici del CSI, allí és tirant lo blanc, que també les necessita. Malgrat que aquest membre corporatiu no ha participat en la Comissió d'Urbanisme, Medi Ambient, Territori, Sostenibilitat, Habitatge i Serveis Urbans, que va arribar a un acord per unanimitat, en aquest acte se suma a la mateixa. Gràcies, senyor alcalde. Sí, quan jo vaig ser regidora d'Educació, el meu partit haguera estat al govern de la Generalitat, l'ampliació de l'Institut Ausias Marc ja estaria feta. Vaig pensar que quan vostès entraven a dirigir l'Ajuntament de Gandia es desbloquejaria aquesta situació. Mateix color polític, el govern de la Nació, Generalitat i Ajuntament de Gandia. En lloc d'això ens van trobar que vostè, senyor Torror, va fer una reunió amb els membres del Consell Escolar de l'Institut dient-los que era impossible comprar el solar perquè costava 4 milions i mig d'euros. No és això, sinó que va canviar la catalogació del solar que havia estat adjudicat per a ús educatiu per part dels governs del Partit Socialista d'esta ciutat. Però sí que vostè va poder comprar la Citroën. Ningú diu que la policia necessita un espai, però aquest espai està tancat 3 anys fins que vostè ara fa la remodelació per a que entrara la policia. I costava el mateix que costava el solar de l'Institut. Però a més d'això, aquest temps que hi ha el sostre de l'Institut, el solar es floria allí, m'entens? I no se prenia cap decisió. Des del Grupo Municipal Popular lamentaron que los culpables de esta situación son los que ahora sacan pecho. Menys mal que no era una moció amb oportunisme polític, perquè és que, pues, clar, sempre té que quedar una cosa molt clara, no? I és que en política un polític té que tindre memòria històrica, no? I memòria històrica parla perquè els que ens han estat governant els últims 28 anys en aquesta ciutat precisament són els que avui trauen pit amb aquest tema, no? I que són el Bloc Compromís i el Partit Socialista, que són els que han fet o els que han marcat el Pla General d'Ordenació Urbana de la nostra ciutat, que són els que han aprovat aquestes últimes revisions del Pla General d'Ordenació Urbana de la nostra ciutat i que en el seu dia van decidir una parcel·la que era residencial, que era d'uns propietaris, reclassificar-la o passar-la a un ús educatiu, que me pareix perfecte per a una futura ampliació de l'Institut Ausias Marc. Però poca voluntat tindrien vostès, més bé, torno a dir-ho, seria una altra vegada un oportunisme polític que deguen veure vostès, perquè després de 10 anys aquest tema segueix sense solucionar-se. A més, si estàvem parlant d'1.200.000, hem passat a que hem de fer front a quasi 5 milions d'euros. Se parla molt bé i se fa una política, per a mi, desagradable, perquè crec que en temes d'educació no s'ha de fer mai política, ni traure la bandera com a que som els que defensem l'educació, i el Partit Popular sempre és el que defenestra a l'educació, per el que he sentit en aquesta ciutat, però som els únics que han fet la rehabilitació del Col·legi Sant Francesc de Borja, ara anem a fer la de Cervantes, i l'alcalde fa uns dies es va comprometre també a aquesta rehabilitació de l'Institut Ausias Marc. Però així el que no s'ha dit és que aquest govern, que on va prendre la decisió de tornar a ús residencial per a poder, si podia evitar fer front a aquests 5 milions d'euros, al mateix temps també reagrupava dos parcel·les en el sector Beniopa Passeig, que donaven una única parcel·la de vora 14.000 metres quadrats. És a dir, aquest govern és un poc més ambiciós que vostès. Aquest govern el que vol és que la conselleria
construís ja un institut de 14.000 metres quadrats que són dels més grans que puguen haver en tota la comunitat valenciana i no se conforma en una rehabilitació i una ampliació que se quedaria un institut de 5.000 metres quadrats. L'únic govern, l'únic que ha estat damunt dels instituts arreglant-los ha sigut este govern quan no li corresponia. Diu perquè no s'ha fet. El Col·legi de Frans de Borja s'ha fet en este govern i en la sessió que va fer este govern anteriorment. El Cervantes, que això n'hi ha de veres, n'hi ha que heu votat en contra i que ara diga, nosaltres ho van demanar per fer-ho també i mos vota en contra. I segon i més important, senyora Lorena, que vostè pareix que el bloc no existia, ara no existia, tot en més Gandia i pareix que el bloc no existia. I si és solar, vostès estaven implicats en la compra també, igual que el PSOE, i no el van comprar, van esperar la sentència. I jo no m'amague, el dia que em vaig reunir el 2012 i li vaig dir al cos directiu, li vaig dir, senyores, això va costar-nos 5 milions, ho tornem a la família perquè en 5 milions podem fer un institut i en aquest moment arribarem a un acord. Després ara ens han sentenciat, perdona, no m'amague dir-ho, i vam arribar a un acord, perquè li torno a dir, per mi pagar per aquest solar, ui, conforme estan les arcacions, 5 milions, però ara tenim una sentència damunt, que diu que ara l'han de comprar. I nosaltres acatem la sentència i han de comprar, però vull que tot el món ho tinga clar, i no me traguen la Citroën, que és del pla confiança, però vostès segueixen enganyant a la gent, però dona igual, dona igual, segueixen vostès enganyant a la gent, tant en la compra com en la construcció, i segueixen enganyant a la gent i refugiant-se en mentires. Llavors, avui per avui, vaig parlar de la lampa, les finestres ja estan arreglant-se, i som els primers que s'han preocupat. Som els únics que s'han preocupat de pintar l'institut i arreglar el que no s'ha pintat mai en la vida. Y otra moción, en este caso del Grupo Municipal Socialista, reprobando la gestión del concejal delegado de Playas, Pepe Chust. Pensaven que aquesta mesura d'urgència que va anunciar el govern a finals del mes de març, en el qual, atenent a les paraules del senyor alcalde, els empresaris o els explotadors dels xiringuitos de la platja ens feien un favor i d'aquesta manera renunciàvem a cobrar-los qualsevol cànon, pensaven que ja estaria solucionat, perquè vull recordar que aquesta mesura, que era una mesura extraordinària, una mesura acotada a unes circumstàncies especials, o sigui, semblava que els havia agafat el bou i no havien tingut temps de treure el ple de condicions per a poder establir una nova explotació dels xiringuitos de platja, a hores d'ara ja estaria solucionat, perquè vull recordar que en aquell moment van dir que era una circumstància excepcional i que a partir de després de Setmana Santa i Pasqua ja eixiria el ple de condicions i les contratacions. Ara ha passat un mes i ens trobem en una situació igual. Estem parlant d'un tema molt greu, molt greu, per això plantegem la recusació del senyor Just. No ho fem, i vull que no ho fem des d'un punt de vista personal, sinó en base a la seva gestió política o en base a la seva incapacitat per a gestionar-la. La explicació del tema de los chiringuitos llegava en boca de l'alcalde de la ciutat. Els chiringuitos no s'han donat la licitació, va eixir ja, i l'únic que s'ha prorrogat és perquè la nova concessió eix a 10 anys, el Ministeri, igual que la Delegació de Costes, ha enviat ara tot el que és la documentació, és més, en concret, va vindre ahir la documentació per a que pogueren ja licitar-se de forma tal, llavors, per un problema de 4 o 5 dies no poden entrar a la licitació, l'únic que han fet ha sigut prorrogar fins a la licitació que es farà, penso jo, abans de 10 o 12 dies ja a mà alçada, perquè només s'ha de publicar 3 o 4 dies. O sigui, vull deixar molt clar que tot això que és tot l'estiu i tot aquest tema, en fi, simplement per aclarar-lo, perquè conec que vostè no ho sabia, l'informe. I respecte a la reprovació de Chus, que sol·licitava el PSOE en su moció, Joan Lluís Soler i Compromís se abstuvieron. Considerant que no es pot ser regidor de platja i empresari de platja, i això és una cosa que des del principi d'aquesta legislatura, jo ho vaig comentar al senyor José Vicente Chust, encara que no n'hi hagi tracte de favor, per ètica i per estètica, a poques hores que s'inicie la campanya electoral que culminarà el proper 24 de maig en unes eleccions locals, aquest membre corporatiu considera que cal deixar que siga la ciutadania la que
reprove o no, a tot, repetís, enfatice, a tot un govern que és responsable i que és qui ha permès els fets que el grup municipal socialista alega per a procedir a la reprovació del regidor José Vicente Just. Per tant, aquest membre corporatiu s'abstindrà en aquesta moció. Crec que no li és sorprenent a ningú que aquest grup hem manifestat reiteradíssimes vegades, moltíssimes vegades, la nostra oposició a les formes, a les accions i a les decisions de l'equip de govern del Partit Popular, però el que també és ben cert és que aquest grup no s'ha caracteritzat mai per posar sobre ningú, sobre cap dels regidors del Partit Popular, les accions ni reprovar ningú en concret, més enllà de reprovar la totalitat de l'equip de govern del Partit Popular i, en tot cas, la de la figura de l'alcalde com el màxim representant d'aquest equip de govern. I per això nosaltres jo crec que no anem ni a votar a favor ni a votar en contra, perquè tindríem motius per a votar a favor i motius per a votar en contra, per això nosaltres ens abstindrem i no votarem en esta moció. I en contra d'esta moció se manifestó el Grupo Municipal Popular. Yo creo que este es un magnífico epílogo de lo que ha sido esta legislatura estos cuatro años en el máximo órgano de representación institucional, que es este Pleno. Un partido socialista que se ha dedicado a convertir, insisto, el máximo órgano de representación política en una tertulia de barra de bar, de caliqueño y de carajillo. Insultar, difamar, escupir a la democracia, argumentar todo tipo de maldades y destruir el trabajo de los demás. Lo ha hecho el Partido Socialista y muy especialmente el concejal Mascarell. Acusar y difamar a un concejal de gobierno, en este caso al compañero Pepe Chus, que ha trabajado como nunca se había trabajado en la Playa de Gandía en 28 años de gobierno socialista. No vamos a permitir que los mismos que en cuatro años no han puesto un pie en la Playa de Gandía vengan ahora a dar lecciones de ética, de moralidad y de gestión pública en un barrio que han tenido ustedes olvidado durante sus años de mandato. Por entrar en su ridícula moción y su maleducada moción, en el trasfondo de esa moción, yo comprendo que no les guste la forma y el procedimiento que este gobierno ha seguido para la adjudicación de los chiringuitos. Yo entiendo que no les gusten las subastas, la libre concurrencia competitiva, la transparencia, un acto público donde cualquier empresario se pueda presentar y puje delante de todos sin ningún tipo de miedo ni de cortapisa. Han vivido de espaldas a la playa y cuando hay un gobierno que empieza a poner en marcha medidas para reactivarla, para que sea un barrio más y para dotarla de contenido, ustedes responden con esta moción que es una moción infame. Por eso yo quiero, como portavoz del Grupo Municipal Popular, dejar constancia del reconocimiento y el agradecimiento de la dedicación de nuestro compañero Pepe Chust en estos cuatro años. Pero les doy otro argumento, que a lo mejor ustedes no lo habían pensado, señor Mascarell o señora Diana no lo habían pensado. Y me quiero dirigir especialmente a la señora Diana Morán como representante y cabeza de cartel del Partido Socialista. Puestos a reprobar a alguien de los 25 concejales que somos aquí, señora Morán, ¿no se le ha ocurrido reprobar a los dos imputados que tiene su bancada por diversos delitos y por haber firmado créditos presuntamente irregulares? ¿Por qué no presentan ustedes una moción reprobando a los dos imputados que usted, señora Morán, ha mantenido durante más de un año en su grupo municipal y que están doblemente imputados por diversos delitos? Vayamos a reprobar a esos concejales, ¿no le parece? El pleno llegaba a su fin con la polémica sobre los convenios con ocho asociaciones de la ciudad que, como saben, una denuncia del PSOE a la Junta Electoral ha impedido que se firmaran. Torró lamentó haber llegado a esta situación por culpa de los socialistas, dijo, y le reprochó que en la anterior legislatura ellos sí firmaran convenios en periodo electoral. Estem así per la seva culpa. Vostè ha denunciat estos convenis. Estem así per la seva culpa. I la culpa, millor dit, de la senyora Diana Morán, que heu denunciat els convenis de les associacions. Si vosaltres no haureu denunciat, el dia que aquestes persones a les 12 migdia, el dilluns, haveren vingut, jo haver assignat, i aquí paz, ja hi ha glòria, com he assignat 50.000. Però el que és de tindre la cara molt dura és que des del 4, que així no ho hem passat, i ho tenen, des del 4 de maio del 2011 al dia 20, vostès signaren 13 convenis, entre ell el de gent de la Safor i entre ell el de UGT. I vostès mos denuncien a nosaltres, és que és de tindre la cara molt dura.
és que es detén de la cara molt dura, però és que a més vostès signaren Càritas, que a mi em pareix de categoria, que vostès signaren bandes de música, nosaltres no en denunciarem ni uno perquè entenguem que és una labor del govern. Entonces, en estos moments estem així per culpa de vostès. I jo, per què ha canviat la pilota? Perquè la gent ho sap, perquè estan en situacions. Feta una consulta verbal a la Junta que està allí, el senyor Javier Reig, que l'ha enviat i, per favor, que acelere el tema, que l'acceleren. La Junta diu, n'hi ha una denúncia, mentre estigui aquesta denúncia no pot fer res. Concretamente, las entidades afectadas son la Asociación de Empresarios de la SAFOR, ASMISAF, Empresarios del Polígono Benieto, Cáritas Interparroquial Gandía, la Asociación de Pesca, la Fundación Espurna, Buñoleras Sin Fronteras y el Centro de Día Los Brezos. En nombre de todas ellas, el presidente de ASMISAF, Miguel Micó, intervino en el Pleno previa solicitud para pedir que se retirara la denuncia presentada por los socialistas. I al Partit Socialista preguntar-li que per què vau denunciar aquesta cosa i mos vau deixar en l'aire quan jo estava en aquesta taula. Jo personalment vos vaig enquidrar, així n'hi ha diversos membres, vos vam intentar localitzar, no va poder ser, vam parlar en Lidovina a micròfon obert, que ella ho sabia perquè li se va dir, va intentar localitzar o no, vam convocar nosaltres per al dimecres, per favor, perquè vinguereu, per veure si n'hi havia possibilitat de llegar a un acord per les necessitats que teníem. La senyorita Lorena, que li donen les gràcies perquè es va portar com cal, o sea, diguem que apoyaria en tot el que poguera. Nosaltres no vau pujar ningú a dir-nos res i crec que això és tirar un poquet a aquesta associació que treballa sense ànimo de lucro i per a defendre a molts discapacitats i que necessitem, a lo millor, més que molts altres, d'aquestes ajudes per a tirar aquesta tasca endavant. Per a mi, que tenia contratat per al dia 15 d'aquest mes, perquè són 4 mesos, era del 15 de maig al 15 de setembre, si no se firma ja buscarem altres apoyos, i demanaria, per favor, si efectivament se pot, que retireu la denúncia, no sé si se pot o no, i que firmarem demà. Si no, jo seré una de les associacions que més mal farà, perquè no dispondré d'aquestes 10 persones que havien sol·licitat perquè sí que estiguin un apoyo i una ajuda mentre se fan vacacions i mentre tanquen els centres d'educació especial i nosaltres som els que es cuidem durant el dia. I hasta aquí el Vox Populi de este mes de mayo. Gracias por su confianza y muy buenas noches.